Hola, buenas. Estem en Miguel Estanya, que altres camins hem estat, per altres coses que mos ha ajudat. Bueno, Sí, més per d'un i més compartir, de per dos. compartir les coses. Sí. Més d'un i més de dos. I avui a cada ell perquè té una tècnica, ja sabeu que ell pinta des de fa quan? Bueno, vaig començar ja quan era crio, que tenia pocs anys, vull dir que va ser des de sempre. M'ha agradat la pintura i la música, però des de sempre. Vale. I ara el que està movent aquesta darrera etapa, diguem, és sobretot fer collage en cartolines, en plens cartolines normals. Sí, cartolines normals de colors, i en això puc fer qualsevol quadre de qualsevol estil. O sigui que no és indistintament, depèn, pot ser realista, surrealista, abstracte, o sigui que se pot fer qualsevol estil. Doncs estem així per això, perquè mos amostros ja, mos ho fas directament. Vaig agafar un tema senzill, vaig agafar un arbre, diguem, perquè vegeu més o menys com se fa. Si jo, per exemple, tinguera que fer un abeto, ho faria, primer marcaria el lápiz, però de moment ho feia directament sense marcar. Jo m'imagino la forma de moment de l'abeto que tindria. Això seria algo molt fàcil per fer així en este plan? Sí. Per fer-ho en crios, no? Sí, per suposo. Però jo m'estic imaginant ja com serien lo de l'abeto, lo de les rames primer, i després ja veureu com arribaré a fer una mica de les fulles, però de moment m'estic mirant com si fora sense bolígraf o bon dir. Sí, que ho hagués pogut. En el tema dels principiants, primer haurien de dibujar. Sí, ho han de dibujar. Ho han de dibujar i després retallar el dibuix. Primer dibujar, però, clar, el tema és que una volta ja ho saps fer, ja no te cal ni... I el que també sempre he dit, que el tema és molt bo per la creació, per estimular la creació, perquè estàs fent algo que tu penses, no que copies. Que molta gent ens diu, va, vamos a copiar este cuadro, vamos a hacer esto... I arriba un moment que pot dibujar molt bé, pot fer d'això, però la creació no la té mai. No la té mai perquè no s'ha acostumbrat, no té res, perquè... I d'aquesta manera, sempre els he dit, quan en els col·legis que anaven alguna volta a donar classe, els ho dia, que imagineu-vos un gos, un gat o el que sigui, i després, sobre aquest gos o gat, l'aneu dibujant el que t'os estàu imaginant, però no copiar, sinó de la imaginació. I és el que t'os dia que pot arribar a ser... És molt difícil això que estàs dient, Home, no és difícil si es comences... O sigui, tu pots imaginar un gos... Tu te l'imagines, però... Jo me l'imagino ara mateix, però començar a dibujar sense veure'l... Però te passarà la primera volta, però una volta l'has fet una volta, llavors t'aniràs perfeccionant. Entonces, el que també me passa a mi al principi. Qualsevol cosa de les que vaig agafar ara, al principi també passa, però... És molt difícil, això. Sí, però pas que sigui difícil, però el que tens que fer és... El que tens que fer és el que te dic jo, que sigui una... crear de la imaginació, veus? Així, per exemple, faria dos d'aixòs, que ja tindríem el que és la part de dalt de l'arbre, diguem, de l'arbre que... Veus, tindríem la part de dalt de l'arbre, d'un arbre, d'un abeto, depèn del que estigues fent, depèn del que sigui. Després, per fer lo de les rames o de baix, doncs faria això. Fico-lo dit a davall, així, i vaig fent això perquè se feia com si fos les d'això, veus? El que passa és que has de mirar de cara on se centra tot. Això és com els punts de fuga, que depèn allà on està, i depèn de la posició, doncs lo fas d'una manera o lo fas d'una altra. Però ja veus, fica el dit davall, perquè se vegi el dit, i d'aquesta manera, perquè si no és més complicat. Si no tens el dit davall, però també és com tot, s'ha de... Això ho has de practicar, la primera... S'ha de practicar. Però bueno, una volta ho practiques, doncs vaig a fer una mica ràpid perquè sigui més... Això perquè ell no ho té dibujat. La persona que ho dibuja ha de seguir la ratlla. Ha de seguir la ratlla, però me referisco que tens que tenir la idea més o menys com les de fer perquè se feien... Ja no és la forma de les rames, sinó la que té d'això perquè se vegi així. I, bueno, però que ja t'ho dic jo, que per mi el tema de la creació ha de ser de lo que t'estigues imaginant sempre. I d'aquesta manera, les primeres voltes no t'eixiran bé, clar que no t'eixen, a mi tampoc me passa ahir, però no seré una sola, la música i tot. Però arriba un moment que vas practicant tant que al final t'eix. Si practiques, clar, si ho deixes ja no, però si ho vas practicant... Bueno, això quedaria, diguem, la part de dalt, ¿vale? Ara t'os faré el tronc perquè vegeu més o menys com se pot fer. Així quedaria el que és la part
el que és la part de dalt d'això. Bueno, el tronc. Per fer el tronc, el que faria seria agarrar de dos colors, un azul, o sigui, un negro, agarraria dos cartolines i faria de negro i de marrón, perquè així li donaré la sombra ja. Ja li donarà sombra. Llavors n'agarro dos i perquè siguin els dos igual, tallaria com si fos això, que fos més de la part de dalt. Sí, l'altre cara allà. Exactament, de la part de dalt, que fos, així ara no ho veig, però bueno, m'imagino que se pot arribar a fer. Així, sí. I llavors de la part de dalt, llavors quan si ne tinc dos, llavors faria això i ja se veuria la sombra de l'arbre. Ja tens la sombra, claro. La part de baix faria això una mica perquè se veguera com si fos de les raïls. Les raïls de l'arbre. De l'arbre. I faria una mica això. Llavors faria això. De moment, et donem dos d'aixòs per pegar-ho. Això normalment ja ho diré, en pegamento de barres, normalment se fa en pegamento de barra, ja que no tenim així, en pegamento de barra se pot fer, fiquen un altre sí i ja està. Així. Ara ja. I si deixaré sempre un bocinet que ens sobra per un costat, d'allí on vulgui jo que se vegi la sombra. Enteneu? Que se vegi la sombra, per este costat. Depèn, quan faig un dibujo d'estos, quan faig com si fos una pintura, la sombra sempre l'he de ficar, si el sol està a la dreta, tinc que ficar la sombra a l'esquerra. I llavors el quedaria això, per rematar una mica més, faria alguna cosa així, perquè se veguera que també hi ha, que la tronca tampoc no és perfecta ni recta del tot, i se podria fer això, una mica d'això. I ara ja se ficaria estiu, i estiu ficaria això damunt, ho ficaria així damunt, i si per exemple la tronca la feia massa gran, ne tallaria una mica. Sobre la marxa ja vas veure. Tallaria una mica sobre la marxa, ara veig que està massa gran, la tallaré i perquè no sigui tan gran, faria això. I a d'estia quedaria ja l'arbre ja pràcticament fet. I tot depèn de la forma de l'arbre, i ara sol cal ficar-ho esti. Fica primer este, i després fiques l'altre damunt i ja està, perquè se... Més o menys? Sí, així, més o menys així, i ara este lo I este l'acoplam. Lo pregues així d'això i ja està. I d'aquesta manera ja se quedaria l'arbre fet. I tu que guapet, en un no res. Ja està, i és així. I això se pot utilitzar per tot, per qualsevol dels quadres que podem anar, els pots mostrar, els podem veure, i en cada quadre tots puc comentar el que sigui. A veure, els quadres que ja estan fets, no? Anem a veure'ls. Sí. A veure. Bueno, si voleu començar per este, que no sé si hi ha una mica sombra. Este me'l vaig inventar que era quan la construcció, quan hi havia burros pels carrers, i hi havia gent treballant a l'obra, per així, i bueno, este era l'Ajuntament, hi havia palomes i tal, ¿vale? Este era la trilla, que jo el crio ben a la trilla també, i llavors este era el trill i donen voltes, i hi havia un que aixeca la mies perquè se n'alliberi, per separar-la d'això. I com us doneu compte, depèn, la perspectiva s'ha de tindre sempre. Aquestes casetes, com estan més a lluny, s'han de fer més xicotetes, enteneu? I qualsevol arbre, qualsevol cosa, depèn. La perspectiva se pot fer igual en cartolines. No se tracta sol de la forma, sinó de les cartolines. Este, per exemple, la llaurança, quan llaurem en un cavall, doncs també. I com us dic, així hi havia una vila al fons, que seria el millor del Pirineu, bueno, sempre me la vaig inventar, el que sigui. I el que us dic jo, que normalment sempre s'ha de fer aquestes més xicotetes que aquestes, per què? Perquè aquesta està més cerca. És una mica els arbres, com us he dit, com l'he fet. I aquest, per exemple, també se pot fer en rames davant, añadint en capes. Però veus la sombra, com t'ho he dit, que sempre s'ha de fer la sombra, depèn d'on està d'un costat o un altre d'això. Este també era de Pont de Suert, com vaig estar pel Pirineu, i este, doncs bueno, me vaig inventar una mica lo del cavall este que passava per allí, però era un casco antiu i tal, i d'això. Per fer una porta antigua també se pot fer de lo mateix en diverses capes d'això. En diversos colors. Agarres, per exemple, la negra, la talles igual que la marrón
dels 3 o 4, dels 4 colors. I després va retallant, depèn si li donen la sombra així més oscura o més clara baix o entens? O sigui, Este balcó se paisal de Piñeres. Sí. Bueno, pues és un balcó també, però també ves lo de la sombra també, és interessant que el sol, claro, les tens que fer que el sol li dona allà a la part de la dreta i a l'esquerra estan les ombres. Esta es la colegiata de Caspe, que es la iglesia de la colegiata, y también, pues bueno, i també veus que depèn la perspectiva de fer en dos parets així, l'arbre també el mateix i també els arbres per donar-li més profunditat o menys se va fent així. I les ombres el mateix. A l'hora de fer tot d'això, talles 3 o 4 del mateix color i després va retallant, depèn del que t'interessa deixar per la sombra d'una cosa o d'una altra. I bueno, li pots donar la perspectiva. I aquesta idea d'on teixit, això? Aquesta idea, la primera volta que ho vaig fer va ser... Vull dir, és que quan comences i fem allò, jo allò, doncs mira, me veig capaç de fer-ho. Sí, però... Però quan venim així... Estic perquè havia pintat i el tema de perspectiva ja ho tenia clar, vull dir... Ojo, Saps? Els que normalment pinten, primer han de saber les perspectives, o sigui, els punts de fuga, que se diu també, que això és una altra cosa que així no se pot... Ja no sé si potser hi haurà un altre quadre per així que t'us pugui mostrar el tema del punt de fuga, perquè s'ha de mirar, si estàs a un carrer al mateix, encara que tingui la mateixa altura, doncs tots van a parar, tant la dreta com l'esquerra, i depèn allà on estàs, si estàs al mig del carrer o estàs a un costat. El punt de fuga se verà d'una manera o se verà d'una altra. Per això és fundamental a l'hora de pintar un quadre natural. Ara, si és un quadre abstracte o el que sigui, això ja no te va estimar res. I ara, després d'estar mirant allà el que fèiem en la cartolina i tot en pla, que ara fem un quadre en pla, ara sí, al revés, així mos ho fas en relieve. En relieve, en 3 dimensions, diguem. Això mateix. Això ho vaig fer també per interès perquè se pot fer maquetes en cartolines. Edificis de qualsevol cosa que se te pugui imaginar. Ne vaig fer per exemple, que inclús vaig ficar així com la piscina, l'entrada així al xalet, i vas ficant així d'això per damunt, allà hi ha un altre que tinc així, una altra caseta, doncs bueno, són cartolines, se pot fer, se fa una plataforma així perquè se vegi que hi ha plantes al voltant, en flors, i després se pot fer la... Amb la volta, per veure-la per detrás. Sí, però bueno, més o menys... Ja està. Més o menys perquè se vegi el que és d'això. El muntatge. Sí, el muntatge, que vull dir. I això és molt senzill i molt interessant per a molts crios que poden arribar a fer maquetes en cartolines. I d'aquesta manera, això és com quan un es comença, a lo millor igual en més anys li donen per ser constructor. Sí, pot ser un arquitecte. Claro, perquè a lo millor pot ser un arquitecte. Sí, no, de xiquilins. Sí, igual. I després això és una altra història. Bueno, això és una altra història que també tu ja fa molt que le pegues. Sí, fa molt que le pego. Vaig estar intentant-ho per veure si ho feia algú, però de moment me penso que no ho fa ningú, no ho sé. Això és per fer el sistema braille perquè los ciegos o los invidents, dile com vulguis, perquè jo també he estat pel tema de la invidència i sé el que és el patista, sé de què va, pues así se trata de ficar les inicials de cada color. Amarillo, la A, o verde, o azul, azul claro, en este caso sería azul claro, o azul oscuro, azul o AU, i llavors el que s'ha de fer és ficar de la mateixa manera les inicials per tota la cartolina. I llavors un ciego sap si és amarillo, si és verde, si és azul i si és rojo. Vale, guarda't un segon. Sí. Ara mateix jo no ho he entès. No ho has entès? No, bueno. Torna-m'ho a explicar. El tema del... Los ciegos sabrían, com hi ha 6 punts, per fer, per exemple, això està escrit en braille. Que em sembla molt bé. Bueno, així hi ha, per exemple, 6 puntes, veus? 6. N'hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Això era per fabricar, pegant-ho així, a damunt d'això hi ha un rotllo, donar un rotllo d'això i llavors se queda gravat. Què és el que passa? Passa que ho he de fer invertit. Què és el que passa? Que depèn com queden així, si queden 3 així, o una així, o 2 així, o una així, ja sabem si és la inicial o una altra. A l'hora de tocar-ho, los ciegos saben si és amarillo, si és verde, si és azul o si és rojo. Saben lo color. Vale, és el que te vull dir. Ara ja està. Simplement marques... Llavors,
retallar, Marques la cartolina. marques la cartolina. I encara que després te queda un bossi, marques tota la cartolina. Perquè encara que te queda un bossi, saben que al tocar-la, sabes que és groc o verd, seguint saben el color que té. I d'aquesta manera fan el que és les siluetes o d'un paisatge o d'un animal o el que sigui, i llavors si volen que un arbre que sigui verd o el que han fet del collage i tal, poden saber si és marró, escur o marró clar. I després el que vaig fer, el que s'ha de fabricar són això que són de plàstic dur, perquè el que t'he dit. Això és la plantilla. Este, per ejemplo, lo negro. Veus? Ja vaig ficar lo negro perquè tampoc no sé, ja no m'acordo el nom de lo Claro, entonces esta lletra que així veiem serà la N de negro. Veus com totes són igual? Tot és igual. Tot és igual. Això quan ells toquen, això és una N. Quan ells ho toquen, i això ho he de fer perquè estigui invertit, i al tocar-ho, a veure si de negro no se sentin cap per així, perquè vegues el d'això. Però bueno, quasi no sé. Però veus, si te dones compte, al tocar n'hi ha 3 i 1 al final. Veus? Veus? Sí. Veus com n'hi ha 3 i 1. Seria en aquesta posició. No sé si està per estir, veus? Sí, estic tal qual. Al tocar, estos tres i este 1. 3 d'aquest costat i l'1 a l'altre costat. I dels 6 punts que n'hi ha, saben les inicials. I en això ja s'ha de fabricar això. Saben el color que és. Saben el color que és. I en això, els fills, perquè l'imaginació en tenen molta, llavors poden retallar, poden fer-ho de qualsevol manera. I això, sempre ho he dit, ojalà me trobaràs 5 o 6 crios, o 3 o 4, que aniria a la Xina si farà falta, per mostrar-ho perquè se multiplicaria, perquè fer un quadre o un criu o una persona major que no hi veu, pues vamos, penso jo, vamos, no, és el tema. Des de luego, que sí que estaria molt bé. Sí.